Bon dia. Ara passejant per aquí per Bou m'he recordat d'un cas que vaig tenir fa uns anys d'una senyora que havia de reclamar la legítima al seu germà, que era l'hereu de la mare. El problema estava en que a l'herència no hi havia absolutament res. Bueno, 4 xavos d'un compte bancari. Però totes les finques que hi havia a l'herència, que era un edificiot per aquí, doncs resulta que ja li havia donat al germà, feia anys. Llavors semblava que no es podia fer res, però la llei catalana et permet, el Codi Civil de Catalunya, et permet imputar les donacions dels últims 10 anys a la legítima i per tant es podia fer el càlcul. En aquest cas, però, hi havia una dificultat afegida, i és que el germà, ben assessorat i tant, amb un molt bon advocat de Figueres, doncs no havia acceptat l'herència. Llavors, clar, no podíem demandar si no era hereu. I clar, no li calia ser hereu, perquè ja tenia aquestes finques per la donació que li havia fet la mare. I per tant el que van fer és doncs l'estratègia del requeriment notarial. I van fer un requeriment notarial que se'n diu interrogatio in iure, que és un requeriment que fa el notari en l'hereu, perquè digui si accepta o repudia l'herència en el termini de 2 mesos. Un cop fet aquest requeriment, ja se li van posar la cua entre cames i van a buscar l'advocat que l'havia assessorat, per cert, molt ben assessorat, i aquest advocat es va posar en contacte amb mi i van poder solucionar l'assumpte. Si no, haguéssim hagut d'anar al jutjat, fer una demanda legítima, però amb una acció de reducció de les donacions, un rotllo patatero, com que ja ho haguéssim fet, i haguéssim donat algun caler, més calés que no pas amb l'acord, però bueno, esclar, la qüestió era accelerar el cobrament al màxim possible perquè la senyora tingués algun caler per passar la seva bellesa, perquè, com ja us he dit, era granja. Llavors, el consell sempre que tingueu algun tema d'herències és córrer cap a l'advocat. Salut i peles. I si teniu algun tema de legítima d'herències, veniu-me a veure que farem algun caler. Salut!